Hola, hola! Després de descobrir Luang Prabang, travessem les muntanyes de l'interior de Laos per arribar a Vang Vieng. Aquesta petita ciutat és un dels tresors de Laos. Terra de rius, coves i muntanyes, situada a la vora del Nam Song, és un destí pels amants de la natura i l'aventura. I precisament comencem amb natura i aventura. Agafem flotadors i anem riu amunt per fer una de les activitats més curioses i populars a Vang Vieng, el tubing. Bàsicament és fluir i gaudir del paisatge mentre navegues a la deriva riu avall, una activitat que s'ha convertit en tradició entre els motxillers. I la veritat que Vang Vieng és un bon lloc per conèixer gent de tot el món. De fet, aquí ens ajuntem un petit grup que viatjarem durant uns dies junts. I volem explorar una mica de les muntanyes de Vang Vieng. Lloguem moto i anem cap a les Blue Lagoons. Sí, en plural, i és que n'hi ha vàries, però nosaltres ens quedem a les més properes. I realment són un lloc ideal per desconnectar. Però la calma dura poc. Decidim explorar una de les moltes coves de Vang Vieng. Sabíeu que Laos i Vietnam són dos dels països amb més coves del món? I a mesura que entrem, descobrim una escena fantàstica. Un petit temple il·luminat per un fil prim de llum que entra per l'ull de la cova. Vang Vieng és d'aquells llocs on la vida va a un altre ritme, on et sents a gust ràpidament. I la seva gent, alegre i propera, la fan un lloc encara més encantador. Una calma que temps enrere va ser interrompuda per la guerra del Vietnam, on avui encara hi veiem bombes d'aquell trist passat a Laos. Cap al vespre agafem la moto i anem fins a un dels punts més visitats però amb una de les millors vistes del país. Ens sorprèn la gentada que hi ha, però almenys les vistes són brutals. I ens entretenim massa i la baixada acaba sent tota una aventura. Estem de nit, que no es veu un carajo, i hi ha qui es fot de lloros. Arribem al vespre a Vang Vieng i toca rentar roba, que demà canviem de ciutat. Després d'uns grans dies a Vang Vieng, agafem una furgoneta cap a Vientiane, la capital de Laos. Amb una població d'aproximadament 700.000 habitants, Vientiane és una ciutat tranquil·la comparada amb altres capitals del sud-est asiàtic. Deixem motxilles i a descobrir la ciutat. Comencem per les afores. Anem a la peculiar estació de busos per anar al Parc de Buda, un parc amb més de 200 figures budistes i hindús. Al tornar cap al centre trobem parades de menjar, on ens sorprèn la granota a la brasa. I no gaire lluny trobem el Palau Presidencial, una gran mostra del que queda d'arquitectura colonial francesa a la ciutat. I a Laos predomina el budisme i visitem alguns dels seus temples. El Pathat Luang i el Wat Sisaket són els més populars, però n'hi ha un munt. I explorant algun dels temples coneixem alguns monjos que, encuriosits, ens demanen d'on venim. Finalment, a Laos li dona vida un gran riu, el riu Mekong. Precisament, Vientiane creix al voltant d'aquest riu i a la seva vora pots gaudir d'un passeig i els mercats nocturns. Aprofitem la gran varietat gastronòmica per tastar alguns dels plats locals.
L'últim dia visitem el Pato Chai, construït en memòria dels morts en la Guerra de la Independència. I acabant aquests dies a Laos, sens dubte, el millor ha sigut Luang Prabang i Vang Vieng. Però amb aquesta visita a Vientiane ens acomiadem de Laos i també d'algunes fantàstiques persones amb qui temps després tornarem a creuar camins. Després de 10 dies viatjant amb en Mateo. Ciao, Mateo! Després de 10 dies doncs, separem camins, ell va cap al sud de Laos, Hanoi, i res, Laos ha estat una gran aventura, molt recomanable.